La plaça de l'Ajuntament de Figueres ha estat l'escenari per a la presentació de dos equips de BTT, un de l'Alt Empordà i l'altre de la Catalunya Nord. Es tracta de l'equip d'enduro Team Ibis Kenny Bike 10, amb els empordanesos Joan Coromines i Sergi Brugat, i l'equip de descens de la Catalunya Nord Team Intens Les Angles, amb Geoffrey Buisan, Victoria Jiménez, sotscampiona del món, i Sylvain Buisan. Doncs el que hem fet aquí aquesta tarda és presentar dos equips oficials, un del Vallespir, de la Catalunya Nord, i un altre de l'Alt Empordà, de dues disciplines diferents, que estan molt de moda, que és un enduro en BTT i l'altre descens en BTT. L'equip de l'Alt Empordà competirà a tot el territori espanyol, campionats d'Espanya i Copa del Món, i l'equip de la Catalunya Nord farà tot el campionat de França, Copa del Món i Mundials. El que hem fet és compartir informació des de proveïdors, de sponsors, allotjaments, viatges, una mica que dos equips que sí que malauradament ens separa una frontera, doncs no, són dos equips germans, un de l'Alt Empordà, que el Consell Esportiu ens ha donat un fort cop de mà, les institucions de la Catalunya Nord també. Agrair també a l'Ajuntament de Figueres que ens hagi deixat la plaça per presentar aquest acte. Per nosaltres és molt important, és un acte de pretemporada, de presentació. Ells, a través de la Copa del Món, promocionaran tant l'Alt Empordà com el Vallespir arreu del món. Tots dos equips entrenen a Maçanet de Cabrenys. Un bon lloc d'entrenament perquè és fàcil fer pujades amb bicicleta per entrenar d'enduro, és fàcil pujar amb cotxe per fer descens, els camins són molt simpàtics, tècnics i hi ha moltes coses per entrenar. Doncs és un circuit molt complet, amb trams molt tècnics, amb pedres, trams ràpids i trams tècnics de curves. I hi ha des del terreny de sauló al terreny de gres que patina molt. L'acte ha comptat amb la presència del regidor d'Esports Quim Ferrer i el conseller comarcal d'Esports Pere Giró.